30 minuts de la primera part, empat a 0 al marcador, falta perillosíssima favorable al Barça, al vell mig de l'atac dels Ernesto Valverde, a propet del balcó de l'àrea. Poden xutar tant esquerrans com dretans. Xutarà un esquerrà amb el 10 Leo Messi. Luis Suárez també a prop de la pilota per intentar fer dubtar el porter, que si mira de tant en tant els resums de la Lliga Espanyola no hauria de dubtar gens ni mica. Hi ha un jugador del PSV que està de genolls i ara l'àrbitre el fa aixecar. I per què? Per què no pot estar de genolls? Ara està ajupit per si Leo Messi xuta arran de gespa. El xut de Messi! Gol! Gol! I Mocador! Quin futbolista tan descomunal! Quina manera de caronar la pilota, dues passes d'embranzida, toc suau, subtil, dolç amb el peu esquerre, la rosca és d'una bellesa indescriptible, la pilota supera la tanca i Messi, que la situa a l'escaire a l'esquerra del porter, enganxadet al pal. És la falta gairebé perfecta d'un futbolista únic. Gol del Barça, gol del Petitó, 32 minuts de la primera part, Barça 1, PSV Eindhoven 0. Dembélé trepitja la pilota, se'n fa dos, bona maniobra de Dembélé, encara el tercer, el xut de Dembélé és un golaç! Gol! És un golaç! És un golaç! És un golaç! Gol! d'Ousmane! Bé Dembélé, bé Dembélé, bé Dembélé, bé Dembélé! Jo diria més, jo diria molt bé Dembélé! Molt bé Dembélé, excel·lent maniobra del francès, rep la pilota en una zona aparentment poc perillosa pel rival, és d'esquena a la porteria contrària, el pressionen dos futbolistes del PSV, se'ls fa els dos amb un toc de pilota passant pel mig, encara el tercer defensa, també el dribla i el xut amb la dreta lluny de l'abast del porter, és un gol de traca, és un gol preciós, és un gol de crac, 30 de la segona part, gol del Barça, gol de Dembélé B, Barça 2, PSV Eindhoven 0. Compte Sergio Roberto, la sentada per Luis Suárez, el rebuig és per Rakitic, des d'aquí se la posa per Messi, la rematada, gol! Gol, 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 gol del Barça, gol de Lionel Messi, Rakitic posa la pilota a l'interior de l'àrea, Luis Suárez la deixa passar amb tota la intenció del món perquè veu aparèixer el 10 i sense deixar-la caure a terra, al primer toc, Leo Messi que llita la pilota a la porteria de Zut. És un altre gol preciós, el tercer del Barça, el segon que fa Lionel Messi, Barça 3, PSV Eindhoven 0. Compte, el Luisito que fa una passada per Messi, xuta Messi, gol! Gol, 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 gol! I hat-trick per començar la Lliga de Campions 2018-2019 de Lionel, el 10, el capità, el Petitó Messi. Rep una pilota entre línies, Luisito Suárez, assistència meravellosa, el primer toc de l'uruguaià, entra l'àrea Leo Messi, aixeca el cap i la rematada creuada amb el peu dret, que també el té majestuós, Barraca. Gol del Barça, gol de Messi, hat-trick del millor, Barça 4, PSV Eindhoven 0.